Hola, què tal? Aquí ens trobem avui amb un nou vídeo, amb un nou grammar vídeo, aquest cop sobre el present simple, un vídeo que continua a l'anterior. Si recordeu, el primer vídeo sobre el present simple ens ensenyava que l'utilitzem per parlar dels nostres hàbits, per parlar de coses que són sempre veritat, per parlar de les rutines. També vam veure en aquell vídeo que el simple present es fa servir amb unes determinades paraules que es diuen adverbs of frequency. Tenim entre elles always, never, usually, often, sometimes. Recordeu que aquestes paraules sempre es col·loquen davant del verb. També hi ha d'altres paraules que ens indiquen la freqüència, com per exemple every day, every morning, on Monday, etc. I en aquest cas aquestes expressions van al final de la frase. Recordeu també que moltes de les frases tenien el verb acabat amb una S, que anava d'un altre color, i que us vaig dir que això us ho explicaré en un següent vídeo. I avui és el moment. Simple present tense. Aquest temps verbal, recordeu, només té una paraula, ¿vale? Què vol dir això? No és com el present continuous, que té dues paraules. Per exemple, he is playing football. Is playing és el present continuous i es fa amb dues paraules. Is playing. En canvi, el simple present només té una paraula. Per exemple, he plays football. Plays seria una paraula i seria el verb. Fixeu-vos. Candy likes flowers. The flowers smell good. Aquestes són dues frases en simple present que tenen la Candy, que és el subjecte, likes, que és el verb, i flowers, que és una altra paraula al final de la frase, d'acord? Likes és el verb. I smell també. Recordeu, likes porta una S, ara ja no va d'un altre color, Ara anem de bo, anem de veritat i ja va del mateix color. Likes és el verb, porta una S, per què? Perquè la persona és Candy, és ella. Sempre que pugueu canviar la persona per she, o per he, o per it, doncs el verb portarà una S. En canvi, en aquest exemple, the flowers són les flors. És plural, és més d'un, per tant, no porta S el verb. D'acord? Mimi sings well. Mimi is good at singing. Aquests són dos exemples més que ens expliquen el mateix, d'acord? Sings i is, verbs en simple present. Seguim. Què passa amb el tema de la S? Quan afegim una S al verb? Mireu, afegim una S o a vegades ES, que està aquí en color lila, quan el subjecte del verb, quan la persona és he, she o it. En lloc de he podríeu trobar el nom d'un noi i en lloc de she el nom d'una noia i en lloc de it el nom d'una cosa o d'un animal o d'un lloc, d'acord? Per tant, sempre que tinguem com a subjecte de la frase he, she o it, el verb portarà una S. Per exemple, he likes eating fish. She likes eating fish. It likes eating fish. Podríem fer tres frases diferents aquí, oi? En canvi, quan el subjecte de la frase és I, you, we o they, que això vol dir jo, tu, nosaltres, ells, el verb no porta una S, d'acord? I like playing football, you like playing football, we like playing football, they like playing football. Això serien diferents frases que podríem fer, d'acord? Normalment s'afegeix una S al verb. Fixeu-vos, feed és el verb, que vol dir donar de menjar. Feeds, amb una S. Enjoy, passar-s'ho bé. Enjoys, amb una S. Cook, cuinar. Cooks, amb una S. Mary feeds her dog. La Mary dona de menjar al seu gos. Peter enjoys the food. A Peter li agrada el menjar. Tim always cooks the dinner. El Tim sempre cuina el sopar. Aquesta és la situació normal, afegir una S al verb només. Quan el subjecte és he, she o it.
ell, ella o it. Però a vegades, en lloc d'afegir una S, afegim ES. És una mica rotllo, però és una excepció i això, t'ho aprens de memòria i ja està. Què has d'aprendre? Doncs t'has de fixar. En anglès, quan el verb acaba en unes lletres determinades, doncs en lloc d'una S has d'afegir ES. I això t'ho estudies i ja està. T'estudies 3 verbs model, per exemple, watch, quan acaba amb CH, dress, quan acaba amb SS, i wash, quan acaba amb SH. T'estudies aquests 3 i encara que en surtin d'altres de verbs que acabin en aquestes lletres, ja te'n recordaràs perquè t'has estudiat aquests 3 d'exemple. Watch, dress, wash. Doncs fixeu-vos. Tim watches TV every night. El Tim mira la tele cada nit. Watches, en lloc de ficar-li una S normal perquè el subjecte és el Tim, és ell, doncs mira, t'has de recordar que has de ficar ES. Per què? Perquè watch acaba amb CH. May és un nom, un nom de noia. May usually dresses in pink. La May normalment es vesteix de rosa. Doncs com que la May és ella, el verb porta una ES. Recordeu, una S no en aquest cas, ES. Per què? Perquè dress acaba amb 2 S. I després, Bob never washes his car. El Bob mai renta el seu cotxe. Doncs el mateix. Wash acaba amb SH i el verb acaba amb S. Per cert, us heu adonat com aquestes dues últimes frases tenen un adverbi de frequency? Recordeu que es col·locaven a davant del verb? Usually, usually i never. En canvi, la primera, la del Tim, veieu com té una altra expressió de freqüència que anaven al final de la frase? Això us ho vaig explicar en el vídeo anterior, Every night. I l'última cosa que us heu de recordar, ja sé que és complicat, però la tercera cosa és que si el verb acaba amb Y, doncs hi ha un petit canvi. Ben bé no és així exacte, no? Però no volia complicar-ho tant. Amb Y i davant una consonant. Veieu? La Y i davant una consonant, una R en aquest cas. Oita, els 3 exemples tenen una R. Cry, que és plorar, carry, que és portar, i dry, que és eixugar. Fixeu-vos, the baby cries loudly. El nen, el bebè plora molt fort. Com que el bebè és ell, doncs el verb, estem d'acord, ha de portar una S, això ho sabem. Però, ostres, me'n tinc de recordar que com que aquest acaba amb Y i davant una consonant, doncs aquesta Y canvia a I llatina i ens queda IES. Peter carries a heavy bag. El Peter porta una bossa pesada, que pesa. Doncs el mateix. Carry acaba amb Y i la Y la cau, s'elimina i es posa IES. I Tina dries the dishes every night. La Tina eixuga els plats cada nit, doncs el mateix. O sigui que us heu de recordar que a vegades heu d'afegir una S, que és el més normal, a vegades ES i a vegades IES, segons en el que acabi el verb, d'acord? Recordeu que el simple present tense del verb to be és una mica diferent i us l'heu d'estudiar de memòria. I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. Aquest va a la seva bola, aquest va pel seu compte i fa diferent dels altres. Després tenim el verb fer, to do, i després tenim el verb have, to have. Si voleu podeu fer pausa ara en el vídeo i copiar-vos aquests 3, perquè mireu, si aquests 3 us els estudia de memòria com fan el simple present, doncs hi ha una cosa més que sabeu, d'acord? Total, només són 3 columnes. Vinga, anem a fer ara un exercici a veure si tot això ho heu entès. Aquí teniu una frase, ja sabeu, una frase amb espai, col·loqueu el verb que està entre parèntesis igual, o potser amb una S, o potser amb ES, o potser amb IES, com serà? A veure. Aquest és l'exemple, vaig ràpid. Tom drinks orange juice every day. Drinks, d'acord? Drink és un verb normalet, no acaba amb Y, i consonant, no acaba amb aquelles lletres CH, SS, etc. Per tant, una S i ja està. I ja sabeu què heu de fer. Aquí teniu 8 frases, fiqueu pausa, les copieu i afegiu cada verb a l'espai a la seva forma correcta. En simple present, recordeu. D'acord?
Vinga, ens veiem d'aquí un momentet amb la solució. Bueno, espero que heu fet l'exercici, que ara heu fet play i continueu mirant el vídeo i aquí tenim la solució. Henry often eats chocolate eggs. Lily always gets up early in the morning. Rabbits run faster than tortoises. May and Joe sometimes listen to the radio. Bob catches a bus at 9:15 a.m. every day. It is very hot and sunny in summer. Most flowers smell good. Mary and Karen are kind and helpful. Fixeu-vos, en realitat no cal entendre el que vol dir la frase, d'acord? Si això fos una pregunta d'examen per aprovar-la, només t'hauries de fixar el verb en què acaba i el subjecte de la frase qui és, d'acord? Fixeu-vos, la frase 1, la frase 2, la 5, veieu, acaben amb S, la 1, la 2 i la 5. Només la 5 acaba amb ES, perquè catch, veieu, catch acaba amb CH, per tant afegeix ES. I el subjecte és una persona, el Henry, la Lily i el Bob. En canvi, la frase 3 i la frase 4 i la frase 7 és en plural. Rabbits són conills, conills són ells, per tant el verb no porta S. La frase 4, May and Joe són dues persones, és plural, per tant el verb no porta S. I la frase 7, most flowers, també és plural i per tant el verb no porta S. D'acord? Bé. Seguim. Bueno, ara vindria el tema de les preguntes, però em sembla que ho deixaré pel següent vídeo perquè amb el tema aquest de la S n'heu tingut prou, oi? Ara, amb aquest vídeo i l'ajuda segurament del vostre llibre, del vostre quadern d'exercicis, de fotocòpies que tingueu del vostre professor, d'exercicis que tingueu per escrit, doncs podreu fer més pràctica. Aquest vídeo simplement és per ajudar-vos una mica a entendre millor quan es fica la S en simple present. Vinga, fins aviat! Recorda, pots fer els exercicis que hi ha a la web i corregir-te. Tens la solució amb àudio, jo mateixa et parlo i et dic el perquè de les respostes.